passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts al submón de Juan i Patri! Atenció, atenció! Notícia d'última hora. Què passa, gent del submón? Pablo Rivadulla Duró, més conegut pel seu nom artístic de Pablo Hasél, un raper català centrat en la cançó protesta política, ha botat a la fama en diverses ocasions. La majoria relacionades en el seu activisme polític procomunista i a favor del català, però sobretot per les lletres de les seues cançons, en les que se fa apologia a grups armats, atentats i assassinats, lo qual és delicte en Espanya. Per aquestes acusacions i altres més, com diverses agressions i amenaces de mort, ha sigut condenat a 9 mesos de presó. Les seues condenes han estat acompanyades per presentacions de firmes i protestes des de 2011, en contra del seu encarcelament, reivindicant la llibertat d'expressió del raper. El seu definitiu ingrés en presó este mes de febrer de 2021 ha provocat una sèrie de manifestacions violentes per tota Espanya, incloent València, en les que desenes de manifestants han destrossat mobiliari urbà, saquejat comerços, cremat contenedors i posat en perill la seguretat sanitària, degut a l'alerta per Covid-19, enfrontant-se als policies en adoquins arrencats del carrer o còctels Molotov. A pesar de tot, numerosos grups polítics i entitats culturals han mostrat el seu recolzament a Pablo Hasél. Grups proindependentistes catalans i comunistes, com Arran, en una llarga llista d'acusacions per vandalisme i atacs contra la llibertat d'expressió. La Plataforma pel Dret a Decidir del País Valencià o Acció Cultural del País Valencià, que ha rebut fortes crítiques inclús pels seus propis simpatitzants per defendre Pablo Hasél, però especialment pels partits polítics de Unidas Podemos i Coalició Compromís. Mònica Oltra, vicepresidenta de la Generalitat Valenciana per Compromís, ha declarat que no és un bon símptoma que s'encarcele d'algú per una cançó, que hauria d'haver un canvi en l'ordenament jurídic per a protegir la llibertat d'expressió de Pablo Hasél i, paradòxicament, referint-se a les càrregues policials contra els manifestants, que s'ha d'educar als xiquets i adolescents en la cultura de la llibertat, la no violència, el respecte mutu i la convivència pacífica, criticant l'actuació dels policies i recalcant que no se pot viure en por a la policia. Incoherents declaracions tenint en compte els delictes d'odi i foment de la violència dels que s'acusa a Pablo Hasél. Joan Ribó, alcalde del Cap i Casal, també per Compromís, també ha criticat les actuacions de la policia, sumant-se a les impactants declaracions de Joan Baldoví, diputat per Compromís, que ha considerat graciosos els versos de Pablo Hasél, a més de demanar en el Congrés dels Diputats la seva llibertat. I igualment, afirmant que els manifestants protestaven de forma pacífica i que la policia carregà sense pietat. Paradòxicament, Coalició Compromís és un partit polític àmpliament criticat per la seva censura i atacs contra la llibertat d'expressió. És el cas de la segregació cap a l'Iglésia Catòlica, com l'eliminació de monuments religiosos, atacs contra l'educació concertada o suprimir l'històric Te Deum a la Real Senyera Valenciana el 9 d'octubre. Censura cap a l'himne nacional espanyol, suprimint la seva lletra o directament prohibint que sone en actes oficials, així com desprecis o modificacions en l'himne regional valencià per mencionar a Espanya en la seva lletra. I és en el valencianisme on més evident se torna esta repressió, com la retirada il·legal de subvencions públiques a entitats promotores del valencià, com lo Ratpenat o la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, per no gastar una ortografia catalana. Censura els llibrets de falla que no estiguen escrits en català, amenaces d'expulsió de concursos i ajudes, altra volta de forma il·legal, a les falles que no rotulen en català. Recolzament a Acció Cultural del País Valencià durant el seu intent, el passat 2019, d'eliminar de forma oficial el valencià. Entregar, ha dit, subvencions milionàries a entitats promotores del català en València, com Acció Cultural del País Valencià, Escola Valenciana o la Societat Coral El Micalet, algunes d'elles investigades per adoctrinament de menors i promoció de la violència, com Escola Valenciana. O senyalar constantment a qui defèn la singularitat pròpia de la llengua valenciana com a perteneixent de l'extrema dreta. Totes aquestes incoherències respecte a la llibertat d'expressió s'han plasmat en l'esclat de les redes socials contra Compromís i en una sèrie de manifestacions a favor de la policia. I tu què penses? Deixa-ho tot en els comentaris. Recorda subscriure't al canal, donar-li un bon m'agrada al vídeo i compartir-lo en tot el món que vulgui conèixer l'actualitat valenciana més interessant i desconeguda. Nos veiem en pròximes notícies, però sobretot... No te baixes del submón!